Aquest dijous, 15 de gener, gairebé un centenar de persones van omplir el Centre Cultural de Cardedeu per assistir a la xerrada de Pau García Milà. La conferència va ser organitzada per Virginia Bro, inclosa en el cicle de xerrades pedagògiques que coordina l'escola. Pau, conegut emprenedor, empresari, fundador d'Eios i la consultora Idea Foster, va relatar anècdotes i vivències tan pròpies com de coneguts per explicar-nos lliçons de vida. Ho adaptaré més a transmetre una normalitat que a vegades els mitjans no transmeten, perquè moltes vegades transmet la idea de generar grans coses a partir de grans persones. Jo he de transmetre la idea del contrari, de que es generen grans coses a partir d'accidents, i és el que m'agrada defensar, aquests accidents. Els assistents podien adquirir els dos llibres que l'artista convidat ha realitzat. Tens una idea i ets un gran comunicador. També va parlar de les seves dues grans passions, la tecnologia i la comunicació. Jo m'agrada molt separar la innovació, les empreses d'internet, amb la comunicació. Vull dir, jo de petit em volia dedicar a la ràdio, volia fer ràdio, i després la tele va ser un accident que va venir de la ràdio, però al final crear empreses d'internet va ser l'accident i jo em volia dedicar a la ràdio. Llavors el meu somni el vaig complir quan vaig començar a portar un programa de ràdio a Com Ràdio, que ja, bueno, com a marca ja va desaparèixer, ara és la xarxa. Llavors, d'alguna manera jo he anat dividint-ho fins que ara, després de que Telefònica comprés l'empresa, he pogut juntar-ho d'alguna manera i disfrutar i gaudir d'una cosa i de l'altra alhora, que és potser un somni que tenia des de petit. Per acabar, el conferenciant ens va transmetre un missatge. Fa il·lusió parlar a la tele més antiga d'Espanya privada. Mola.